que portem Hitoshi al parc per primera volta. Vaja, ja esteu ací. Hola! Caram, et veig molt bé, Misae. Estic la mar de bé. La mar de bé. Avui durem Hitoshi al parc per primera volta. És com un debut. Sí, però em sembla que no estic ben preparada encara, Misae. Preparada per anar al parc? No sé si ho estàs, però sí que veig que t'has vestit per a l'ocasió. He de fer una bona impressió a les altres mares. No et penses. La veritat és que m'ha costat molt decidir com em vestiria. Per què li doneu tanta importància a esta eixida? Perquè és important. Hitoshi coneixerà per primera volta els altres xiquets del parc i farà amics. També és important per a mi. M'he de fer amiga de les altres mares que porten allí els fills. I si no els caic bé, què és? Serà un desastre, Misae. No exageres, dona. El primer que he de fer és descobrir quin grup de mares m'interessa més. És molt important no cridar l'atenció el primer dia. Bon dia, soc Shinosuke Nohara. Hitoshi ve al parc per primera volta. És un dia molt important per a ell. Per això ens volem donar a conèixer amb una cançó de benvinguda. Ajunteu tots els culs i fregueu-los així. A partir d'avui això no serà gens ridícul. Tot el món pensa que és fer el ridícul, però nosaltres sabem que no és gens ridícul. Tu conta fins a 100, jo contaré fins a 90. Ui. Tu creus que és normal el que fas? No és meua. Ai, ara sí que l'hem feta bona. Ho lamento, Keiko. M'hauries de tindre més controlat, Misae. És culpa teua. Gràcies pel consell. Misae. Què et sembla si comencem per aquell grup d'allà? D'acord. Se les veu molt agradables, no? Hola, bon dia. Bon dia. Hitoshi, vols jugar una miqueta amb l'arena? Jo em pare i el policia em diu que... Ah, que bé, Hitoshi. És que és la primera volta que veu tanta arena. Això no és comparable amb el que em va passar a mi. No, la pala és meua. És de Ken. Ho lamento. No plores, home. Tu també tens una pala. Au, Tin, a jugar. Vaja, Hitoshi, és un poal de l'ultraheroi, Que guai. Però este poal és del meu fill, xiquets. Va, fill, no plores, per favor, no plores. Això li passa per agarrar les coses dels altres xiquets. I de tota manera, els xiquets s'han d'acostumar a compartir. També és una manera de fer-se amics dels altres. Té tota la raó. Ui. Ai, pareix mentida que arribeu a ser tan ignorants, xiquets. Si voleu, puc ensenyar-vos un joc més apropiat per a la vostra edat. Una persona és incompetent. No, el culet més amunt, més amunt. Au, adéu i que vaig bé. Ara sí que l'hem feta bona. M'ho havia d'haver imaginat. No et preocupes, dona. Deuen ser elles. Sí, la mare del monstre del cul i la seva amiga. La mare del monstre del cul? Però què s'han cregut eixes? Ja tenen tema per a uns quants dies. Amb la mala fama que ha agarrat avui, no crec que puga tornar mai. Ho lamento molt, Keiko. Hauria d'haver vigilat més Shinosuke. Per cert, on deu haver-se ficat? Itatsu, jo sí, veniu de pressa. Sí. Eixe deu ser Shinosuke. Anem ràpid. Ultra roig! Ultra blau! Ultra groc! Ultra verd! Ultra rosa! Tots nosaltres junts formem... l'ultraheroi de color! L'he de parar abans que la faça més grossa, Keiko. Un moment, Misae.
Perdonen, perdonen. Shin-chan, vols jugar una miqueta a mi Toshi, guapo? Els ultraherois no accepten més membres en el grup. És broma. Ei, Toshi, vols jugar amb nosaltres? Que bé. Vinga, fill. Molt bé, tu seràs l'ultraroig, d'acord? Per fi es comporta com un xiquet gran. Bon dia, no les havia vist mai, no? Bon dia. És la primera volta que venen? Sí, la primera. L'ultraroig es fa així. Ultraroig! I jo també vull jugar. Jo també vull ser un ultraheroi de color. Bé, Són els xiquets que han fet culet. molt bé, col·legues, seguiu-me tots. Aneu a espai per a no caure! Bon dia. Bon dia. És que insistien tant que volien jugar amb el xiquet del culet. Em sembla que els ha caigut molt bé. Mireu, el meu fill encara fa el culet. Ho lamente. Em diuen Sato. Jo, Yamada. I em diuen Suzuki. Per cert, a mi em diuen Yamamoto. Soc el defensor del món i em diuen l'ultraheroi. Al final ha anat tot prou bé, no? I tot gràcies a tu, Shinosuke. No em digues això, que aconseguiràs que em posi roig. Però si només t'has dedicat a fer el mateix que fa sempre. Jo estava tan nerviosa com si fora jo la protagonista i m'equivocava. El protagonisme és dels xiquets, no de les mares. Ves que ho has entès, així m'agrada. És a dir, que el protagonista principal sóc jo, no? Sí, per desgràcia, sí.